Per tant, des de Movem Tortosa, com a formació progressista i també feminista, el que volem és que aquesta situació sigui revertida i per això al proper ple de l'Ajuntament de Tortosa presentarem una moció on reclamem que l'Ajuntament se posicione per a que reclame tant al govern de la Generalitat com al govern de l'Estat un augment en quant als pressupostos de polítiques de dones i, per tant, revertir totes les retallades que s'han produït durant els últims anys i tornar a xifres del 2010.